Y nosotros pasamos a un otro tema, el hombre de los nassos. Ya sabeu que es aquel que surt el día de cap d'any, el día 31 de desembre de cada año, y que tiene tantos nassos como días li queden a l'any. Aquest any también ens ha visitado. Va venir de molt lluny, convidat per la Unió de Botiguers, y va recorrer todo el poble regalant caramels. Pels carrers de Cardedeu corria un personatge molt peculiar i familiar alhora. Dimarts al matí es podia veure pels carrers de la vila l'home dels nassos. Qui no ha sentit parlar d'aquest personatge? Varen preguntar alguns vilatans i això és el que ens varen contestar. L'home dels nassos! No. L'heu vist per aquí, per casualitat? No. No. I no sabeu qui? No. Ni sabeu què fa? No. Sí, en tinc un al davant, eh? Francamente no. ¿Y no ha visto por aquí, por las calles, algún personaje un poco peculiar? Es que ando poco por la calle, pero no lo he visto. Sí, sí, muy buena explicada, petita. ¿Sabes quién papel desempeña, más o menos? Amb això ya no, sé que em feia molt la broma y se'n reien de mí. ¿Has visto algún personaje peculiar por aquí, por los carrers? Ahora mateix no. Es que te informo que a l'home dels nassos está por aquí, ah, bueno. Ya, por si l'havies vist. Ya me fixaré, ya. Recordem que l'home dels nassos desitja a tothom un bon any i alhora ens fa pensar que l'any s'acaba. Té tants nassos com dies de l'any i això es podia veure a simple vista. Però si algú ens podia explicar qui era l'home dels nassos, qui millor que el propi home dels nassos. Bon dia, som dimarts al matí i pels carrers de Cardedeu circula un personatge molt peculiar que segurament el coneixereu ben aviat només veure'l. Bon dia. Molt bon dia a tots, molt bon dia, eh? I molt bon any. Sí. Home, d'això es tracta, que avui és l'últim dia de l'any, l'hem de celebrar. Ja s'acaba això, ja s'acaba. Suposo que no necessites presentació. No, ja em coneixen ben bé prou, tots. Sóc l'home dels nassos, jo. Que em coneix vostè a mi? Ah, que sí, clar. L'home dels nassos, que és un senyor que té tants nassos com dies de l'any. Ah, això mateix, això mateix. I dona molt bona sort, eh? Apa, que ja s'acaba això, un caramelet, ben maco. Vinga. Ah, així m'agrada. Li anirà molt bé aquest senyor, eh? Molt bona sort tindrà vostè. Sí. Doncs l'any que ve li canviarà. Ja ho veurà. Vinga, apa. Et pots resumir més o menys quina és la teva tasca aquest dia? Home, la meva tasca és recordar a la gent que l'any s'acaba. Jo sóc l'home dels nassos del 96 i aquest any ja s'acaba, oi? I demà començarà un de nou, un de nou. I això ho hem de recordar tots, perquè demà és el dia que comencen totes les il·lusions. Tenim un any per endavant per fer moltes coses. Així que cal que no ens en recordem tots. Així que jo, mira, vaig donant caramels i bon any a la gent. Veus que sí, la gent participa molt? Sí, sí. Ara em sembla que feia molt de temps que no... Però l'han de veure, és bo. És bo veure'l perquè això recorda que s'ha de tenir molta il·lusió per seguir endavant. Aquest caramel que m'has donat està força bo, eh? Eh que sí? Sí, sí. Home, sí. És que... Ara et diré un secret, aquests de la Unió de Botiguers me'ls han donat i són molt bons, eh? Sí, es cuida molt bé aquesta gent, són molt macos, molt macos. Doncs bueno, ens queda dir-te que siguis fent la teva tasca i a mi si surt bé. I fas passar bé una bona estona a la gent. Vinga, i si et torno a veure potser te donaré una altra encara. Moltes gràcies, Toré. T'ha agradat molt. Està bo, eh? Apa, macos. Gràcies, eh? Molt bon any a tothom, eh? Vinga, que us vagi molt bé tots. L'home dels nassos es passejava pels carrers de la vila entrant a diverses botigues i fent passar una bona estona a la gent de la vila. Així doncs, no tornarem a veure l'home dels nassos fins l'any que ve. Això sí, Televisió Cardedeu us desitja també un bon any nou.